Sí, bueno, és el director que té de l'institut que van agafar doncs, fent un riu allà darrere d'un cotxe. Bueno, una vegada omplim el formulari i l'enviem, insistim, s'ha d'enviar per un mitjà que acrediti que tu l'has enviat, perquè moltes empreses espavilades, si tu ho envies per correu electrònic et diuen que no ho han rebut, i vol dir que has de tornar a començar. Doncs ho envies per burofax, amb una carta que us ve rebut, i una vegada reben aquesta informació, tenen 10 dies per contestar-te, sempre t'han de contestar. T'han de dir que tenen informació o que no tenen informació, perquè pot passar, doncs, que no sé, que aquella informació doncs, ara estigui publicada i quan tu l'envies l'hagin esborrat. Val? En qualsevol dels dos casos t'han de respondre. I no només poden respondre, que és obligatori, sinó que ja et poden donar la raó entre cometes. És a dir, et pots trobar doncs, amb una sorpresa agradable que l'empresa digui efectivament aquesta informació doncs, és una informació que no està actualitzada i nosaltres esborrem aquesta informació. Això normalment no passa. Normalment el que fan les empreses, i sobretot Google fins ara, perquè totes aquestes resolucions de les que parlarem avui han estat recorregudes, és a dir, l'agència ha obligat a Google a traure l'enllaç i tot i això Google no està d'acord i ha presentat un recurs, val? Això el que obliga és esborrar aquesta informació ja que Google no t'enllaci la informació a la plana web. Val? Si això no succeeix, és a dir, que tu exercites el dret i no et contesta el contesti i no et donen la raó, el que has de fer és presentar com una segona denúncia que és una tutela de drets. És a dir, en el primer cas, tu els demanes exercitant un dret que tinguin de baixa, val? A l'empresa, és a dir, en aquest cas amb el buscador i a l'empresa, i si no et contesten o et diuen que no, el pròxim pas és presentar una denúncia davant de l'Agència de Protecció de Dades. Val? Una denúncia de tutela de drets. Tu tens el dret a oposar-te i el que demanes a l'agència és que tuteli el teu dret. Miri, doncs has d'exhibir, has d'ensenyar amb aquesta segona denúncia el burofax que tu has enviat. Jo amb tal data vaig enviar un burofax a Google Espanya o a un altre buscador i amb aquest diari o amb aquest butlletí vaig demanar exactament això. Això a mi em produeix un perjudici, ataca la meva dignitat, tota vegada doncs, aquest deute o, jo no sé, o aquesta fotografia o aquesta informació doncs, no s'ajusta a la realitat i com que no em fan cas, el que faig és demano a l'agència que actuï. L'agència el que fa és obrir un expedient administratiu i requereix doncs, a les empreses respecte de les quals tu has exercit el dret d'oposició perquè expliquin, perquè s'oposen a actuar de forma positiva. No? Clar, això seria la cosa més directa a l'hora d'atacar, però tu saps perfectament que quan alguna cosa puja a la xarxa pot escapar-se de les teves mans i que totalment. Altres persones l'utilitzen. Si en aquest cas hem parlat d'un diari i un buscador, què passa quan un tercer entra i diu m'agafo aquesta informació, la faig meva, i sí, encara que desaparegui del diari digital i també del buscador, la tinc jo al meu poder i a partir d'ara faré el que vulgui. Clar, acabant el tema dels diaris, això com s'acaba al final? Tu el que vols és que Google no t'enllaci amb aquella informació. És a dir, pots trobar que l'empresa continuï tenint la informació de la seva plana web. És com, imagina't tu, doncs, que com casa teva, doncs, que hi ha un carrer que et doni accés perquè es vegi gràficament a casa teva i si tu obtens que et tallin amb aquest enllaç, ningú pot arribar a casa teva. Doncs aquí, una miqueta, el dret d'oposició no és dir-li tant a l'empresa que esborri la informació, al diari, per exemple, al butlletí, perquè a vegades és molt complicat, a vegades és una informació que al seu moment és real, com evitar l'enllaç. Clar, el que dius tu incorpora una altra cosa, que és que si la informació és teva, si tu fas una fotografia teva i la puges a la xarxa, hi ha una cosa que es diu els DRMs, els Digital Rights Management, que és com posar una espècie de còdic, no? De muesca, que es diu en castellà, darrere de qualsevol informació, se diu una espècie de segell invisible. Val? Com una marca d'aigua. Exacte, una marca d'aigua. Una marca d'aigua que el que permet és controlar aquesta informació quan envolta per la xarxa. Que això és molt complicat de portar a terme. Primer perquè, home, si hi ha problemes gratuïts que t'ho permeten fer. Val? És a dir, que el problema que planteges tu és un problema d'identificació. És a dir, clar, si hi ha una fotografia teva o una informació teua a la qual tu no accedeixes o que no saps que existeix, et preocupa poc perquè no et causa cap, en principi, cap perjudici. El problema és que quan aquesta informació tu veus que existeix i que està vigent i no pots actuar en contra d'elles quan te planteges doncs, aquest tipus d'actuació. Clar, estem parlant de coses que moltes vegades fica un simple nom, el nom d'una empresa i a partir d'aquí ens comencen a sortir informacions de darrere de les pedres, no? Clar, fins a quin punt és important? Perquè ho remarquem molt, però Ramon, jo trobo que encara fem poc, no? Fins a quin punt és important que aquest tipus d'informació nosaltres portem el control i en aquest moment no, en cap moment ho portin altres persones. Exacte, això és el que dius tu, té un nom així molt bonic, es diu e-reputació, que és controlar la teva reputació, la teva imatge, el teu nom, la teva fotografia, que quede publicada a internet i que tu creïs aquesta informació positiva respecte a la teva persona. Això hi ha empreses importants que ho comencen a fer, les administracions encara no. Sobretot està pensat per quan hi ha processos de reestructuració, per exemple, doncs de llocs de treball,
o quan hi ha situacions de crisi potents dins de l'empresa, quan es creen campanyes potents en contra d'una empresa i hi ha molta gent que la critique o que diguéssim, emeten informacions negatives, moltes vegades a l'empresa no li importa tant la informació negativa com que aquesta informació no aparegui entre les 10 o les 15 o els primers 20 llocs del Google, no? Perquè tu no busques una informació al lloc 328 del Google, sinó busques la primera plana o a la segona i ja està. No? Llavors, clar, per aconseguir això, que és la verdadera reputació, el que has de fer tu és crear-te una plana web pròpia, pujar informació positiva teva, crear molts vincles, perquè com més links hi ha a la teva plana, més a dalt estàs del Google i controlar la teva informació. I tens tot el dret del món. El que passa és que quan hi ha un mitjà de comunicació del mig, el tema es complica molt més, perquè hi ha una confrontació de drets, el dret a la protecció de dades, és a dir, el dret a controlar la meva informació, per un costat, i el dret a un mitjà de comunicació a expressar lliurement les seves opinions i la informació. Llavors és molt complicat, per no dir impossible, obtenir d'un mitjà